Hem travessat les vies i ja us podem dir bon dia, penya! Som entrant a la zona del Fushiminari. Avui anem a veure portes de color vermell, toris. A veure què arribem a veure, si no morim a l'intent i si ens agrada, oi Maria? Esperem que sí. Res, fa molta calor, avui hi ha previst molta calor, o sigui que haurem d'anar-nos refrescant perquè això comença ja. Mochis? No ho sé. Aguanta, Maria. Penja. Ho heu vist? Aquesta tècnica. Ja. Gràcies. Som-hi. Anem a veure un temple bàsicament dedicat a les guineus, que és un dels esperits que adora el xintoisme, i és un lloc on molts empresaris i moltes persones al llarg de la història van pagar perquè se'ls hi construís un tori perquè aquests déus protectors els hi portin bona sort. Som-hi. Veieu aquí una de les escultures dels esperits de la guineu, que són esperits protectors perquè portin bona sort a la gent. Allà hi ha un espai per deixar-hi desitjos, diguem-ho així, perquè portin bona sort, i aquí doncs, hi ha diferents llocs que es pot fer diferents coses. Aquest és un espai sagrat, aquí ve la gent a resar, per tant no gravarem aquest tros, o sigui que GoPro arresta vídeo. A veure si ho aconseguim fer tot o no. He perdut a la Maria, no sé on és. Ja ho he trobat, la teníem allà baix. La princesa del temple puja les escales amb el seu vestit espectacular. What? Fluid. Wow! Meravellós. Wow! Espectacular. Però quin coll. Yeah! Però quin coll. Sí, coll remullat. Amb aigua. Cap allà. Som-hi. Molt bé, doncs, ja hi som. A passar toris fins que ens n'afartem. A la part de darrere de cada tori hi ha, doncs, uns escrits que són, doncs, les persones que han fet construir el tori i el perquè. Està picat cap a la muntanya i és tot un passeig amb totes aquestes portes. Què tal, Maria? Sí, està fresquet. Sí? Sí, està fresquet. Hi ha molta gent. Sí. A tot arreu. Com és evident i previsible. Però ja forma part del joc. Correcte. És molt Ja xulo. seguirem. Cap allà. Què opines, Maria? I gaudint de la festa. Sí. La veritat és que sí, està molt bé aquí sota. Hi ha molts arrels. Quan es va fer això? Tots, és que tenen diferents èpoques. El temple en si crec que es va formar cap al 711, més o menys. I la veneració a Inari, que és aquest esperit, la van portar des de Corea una família que es va instal·lar aquí. És tot el que té. Després us ho puc llegir més amb la guia, que ella explica més coses. Però de moment aquesta és la informació que us tinc.
Bueno, després de voltar per mig Kyoto, hem arribat al Toji, que veieu allà baix que hi ha una pagoda de 5 pisos. Doncs hem vingut a veure això i el temple que en forma part. I ara anem a veure si hem de pagar entrada, que crec que sí. I què tal, Maria, com estàs? Bé, vaig fent. Va fent. Fa molta calor. Fa molta calor. I la Maria la calor no la porta gens bé. En fi. Rita, noi, què tal? Com estàs? A l'ombra, les potes en remull. És intel·ligent. Jo això també. I allà, la pagoda, que de fet és pel que hem vingut fins aquí. Seguia? Passem per aquí. A veure, anirem a l'ombra d'aquest arbre per poder admirar la pagoda de 5 pisos del Toji, que és el santuari en el que ens trobem. És guapa. És dibuixable, Maria? Sí. La dibuixaràs? Amb aquesta calor? No, ara no. En algun moment tens la foto, no? Compreus un paraigües pel sol. Van estupendament bé. Són molt necessaris, sí, sobretot si veniu a l'estiu. Això és el meu arbre. I això és l'arrel de l'arbre. Petit. Oi que sí? Però ja tinc uns peus de gegant. Ho saps! Va, 3. Tinc calor. Obro la finestra, fa calor. No fa calor. No tens calor? Tu tens calor, però no fa calor. Jo tinc calor. Va. Ja ho saps, aventuraire! Subscriu-te al canal, polses amunt i segueix-nos al ritme!